El Club Frontenis Serra femení va néixer des de la il·lusió d'un grup de gent que volien practicar aquest esport que estava un poc oblidat. El Club Frontenis Serra ha evolucionat positivament, de vindre a entrenar a estar ara mateixa en la tercera divisió de CAF femení i som un grup reduït de xiques però que estem dispostes a acollir a qui siga. Tota la trajectòria del femení ens resulta important, però aquest any tenim un premi molt important, que hem sigut campiones de Lliga a la tercera divisió de CAF. Aleshores, ara mateix és el més important, però hem viscut moments molt importants, com realitzar 2 torneos femení per a que coneguen el nom del poble de Serra per a participar des de fora, ja que juguem en tota la Comunitat Valenciana, i poder dur al poble a lo més lluny. Guanyar la Lliga en aquesta categoria ha suposat un esforç i una constància que entre totes hem aconseguit. També hem tingut dies de tristesa i competir en la resta de companyes, però això vol dir de l'esforç que hem treballat totes juntes. Podem dir que el Club Frontenis Serra es defineix per una constància, un treball en equip, un esforç i sobretot la il·lusió per a aquest esport que moltes acabem de conèixer i ens està agradant molt, així que vos animem a totes.